Bueno, és curiós perquè fa molts anys que intentarem posar-ho a terme, però no va ser possible i des del 2018 cap així es reunirem en l'Ajuntament, juntament tècnics de la Mancomunitat, i ens ajudarem i així estem, peleant per l'associació AC Serra. L'objectiu és que la gent mantinga la compra al poble, la compra al dia a dia, que estiguem tots units, que aquest tracte que tenim nosaltres del nom de les persones, que les coneguem, que sabem el que volen, i això és bonico, això fa poble, fa gent i fa comerç. Perquè si se fiqueu a pensar i sabeu les coses d'ací del poble, quasi tots són negocis generacionals. I això és molt important perquè els pares nostres i els nostres antepassats estaven treballant per al poble i nosaltres continuem. La gent és molt encantadora, la gent sempre ens dona una alegria perquè sempre venen, els agraden els productes, te parlen molt bé dels comerços, ajuden a les empreses, entonces és un tracte molt bonico i aquest dia a dia és interessant. L'any passat farem un projecte de l'associació en l'escola i jo els ho comentava als xicons, ja que estudiar i formar-se, però pots quedar-te en serra, treballar en serra, doncs sempre fa falta l'ajuda, tant a nivell de les grans corporacions com ajuntaments, com la gent del poble, que és la que té que respondre perquè el comerç no es perga, mantinguem aquesta tradició i mantinguem el poble en marxa.